Moments previs a una fita històrica. Per primera vegada en més de 650 anys, 30 persones sense experiència seran les encarregades de fer ballar l'àliga de la ciutat de Barcelona. I tot i algun petit incident sortint de l'Ajuntament, la cercavila comença amb molta gresca. Quan ho vaig veure, el primer va ser buscar quan passava, a veure si podia amb ella. No estava del tot convençuda, vaig anar a parlar amb ells, en plan, ei, i em van dir, sí que podràs, i tant. I doncs em vaig apuntar i aquí estem. I és que aquesta àliga és una rèplica que pesa 30 quilos, mentre que la històrica, que ja fa anys que no surt de cercavila per preservar-la, en pesa 60. Ni els quilos ni l'envergadura no han estat cap impediment per exhaurir totes les places. Hem omplert les 30 places que hem obert, per tant estem molt contents de que la gent s'apunti i participi. I hem descobert que hi ha gent no de Barcelona, sinó també àrea metropolitana i més enllà. Com el cas de la Núria, que viu a l'Espluga de Francolí i que abans de començar no podia amagar el seu neguit. Home, aquells nervis, no? Que jo dic, hòstia, a veure com anirà, si quedarà bé, no quedarà bé, si m'agradarà, no m'agradarà. Abans de la cercavila eren nervis i responsabilitat, i després de portar l'àliga, la satisfacció i l'adrenalina són màximes. Genial, hòstia, superguapo, molt bé, molt bé. Us recomano a la gent, si ho fa l'any que ve, que s'apunti tothom. I quan un portador sortia, n'entrava un altre, aprofitant el final de cada cançó de la cobla Berga Jove, que ha fet ballar i saltar a tothom, i fins i tot ha cridat l'atenció dels turistes. Un cop al Palau de la Virreina, ball final i fins l'any que ve. Eduard Vallès Santiago, TV3, Barcelona.